Y si os sembla, pasemos a la clausura. Ens queda, porque puja, havia de pujar, el Fermí Fernández y l'Oriol Grau. El Fermí Fernández no ha pogut venir per problemes familiars, però tenim amb nosaltres l'Oriol Grau, que també us demano un aplaudiment ben gran. Tot teu? Molt bé, bona nit a tothom. És curiós que jo sigui l'últim, havia d'estar acompanyat del Fermí, però té una, la seva àvia està malalta i he preferit acompanyar-la amb ella, cosa que és normal. Es produïa un fenomen cada cop que la Mariló arribava a un lloc i era que la majoria de gent que treballava en aquell lloc, sigui la ràdio o la tele, li demanaven perquè els hi tirés les cartes de franc. Jo no li vaig fer mai i un dia m'ho va preguntar. Nen, vols que et tiri les cartes? Dic, Mariló, saps què passa? És que jo no crec ni en la catòlica, que és l'única i verdadera, per tant, no podré creure en aquesta. Diu, és igual, tonto, que és gratis. I me les va tirar. Va treure la primera carta i em va dir, a tu el que passa és que et caduquen els condons. Amb la qual vaig dir, veus, Mariló, com no me les havies d'haver tirat? Aquesta va ser l'única experiència esotèrica, mentida. Un altre dia vaig anar a casa seva i ho va fer seriosament, ho va fer tan rigorosament que em vaig estar 10 anys sense parella. Li estic molt agraït. Hi ha una altra cosa, tota l'estona s'ha parlat, de fet aquí hi ha un dibuix, aquí darrere el tenim també, de que la Mariló deu estar al cel i tal i qual, no sé què. En aquest aspecte us he de dir que això és mentida, com deia aquell. I us explicaré per què. Una vegada en un programa de televisió amb el Bonafuente, la Mariló sabeu que feia els pronòstics, el Barça guanyarà, el Barça perdrà i tal. En un d'aquests clàssics, justament Barça-Madrid, la Mariló no va encertar. I a la setmana següent teníem preparada una foguera al mig del plató per cremar-la. Una cosa falsa, naturalment, i sortia fum de sota. Doncs molt bé, la Mariló, quan va acabar el programa, tenia mal cos. I li vaig preguntar, què passa, Mariló? Diu que jo aquesta situació ja l'havia viscut anteriorment. Això no és conya, m'ho va dir. Perquè ella tenia la convicció de que en una altra vida havia estat bruixa i s'havia trobat en la situació d'estar en una foguera. A partir d'aquí, com que la Mariló creia en la reencarnació, jo dubto que estigui al cel, i això li vaig explicar amb un col·laborador d'aquella època, que no ha pogut venir avui, però que m'ha demanat si li puc llegir l'escrit que ha fet, igual doncs, que la Vicenteta, jo també l'escric, i a més, com podeu veure, és d'un treball elaborat de fa molt de temps. I si em permeteu, ho llegiré tal com ho llegiria ell. Que no ha pogut venir avui, però que m'ha demanat si li puc llegir l'escrit que ha fet, igual doncs, que la Vicenteta, jo també l'escric, i a més, com podeu veure, és d'un treball elaborat de fa molt de temps. I si em permeteu, ho llegiré tal com ho llegiria ell. Ora-li a tothom. Marilón, Marilón Casals, hoy es un día medio triste, porque así, en un plis-plas, dijiste adiós y te fuiste. Tu hijo ha dicho hace un rato que tú volaste hacia el cielo, pero tu escoba fue siempre escoba de medio vuelo. Tú me dijiste a mí un día, mi querida Marilón, que creías firmemente en la reencarnación. Así es que ahora, Dara, yo tengo el credo profundo de que estás con otro cuerpo de un añito en este mundo. Una Marilón de un año, una Marilón que empuja y ojalá siga tu senda y también sea una bruja. Bé, i em toca... Gràcies. Gràcies. Palomino i Merlió havien tingut un lío de joves, no sé si ho sabíeu. Ho explico ara perquè ara ja... De fet, Palomino està jubilat i Mariló ja no hi és. Em toca la feina, no, de sí, guiar-vos a l'hora de la cançó. Recordeu que jo havia sigut cantant a la meva època també, quan era jove, quan tenia cabell. I aleshores, jo me l'he estat estudiant avui pel YouTube, és a dir, que la tinc una mica entrenada. Perquè també us he de dir que dèiem, i com acabem aquest homenatge? Sí? Com l'hem d'acabar? Doncs pues fent el friqui, diguem, després del Molino, després del el Soy Minero i la madre que lo trajo, no? I clar, què se'ns ocorria? El si jo tuviera una escoba. Molt adequat. Hem de dir que el Leslie el vam trucar i en principi ens va dir que sí, també per problemes de salut familiar no hi pot ser,
que en primer lloc, ho sento jo, primer li vam dir Leslie, soc que era l'original, del segon, però el que també dèiem amb l'Oriol és que, home, és molt trist que amb la de gent que hagi passat per aquí, que ha passat per aquí, et toqui tu sol. Jo m'ho menjo. Sí. Jo, sí, perquè deia, si vam pujar la resta de gent... A mi m'agradaria, sí, sentir-me convoiat, diguéssim, amb tota la gent que ha participat avui de l'homenatge i que si es fóssiu tan amables, no?, de per tant, diguem, els companys del Rosari de l'Aurora, el Sebastià d'Arbó, diguem, tota aquella gent que heu pujat aquí a l'escenari, us demaneu que us solidaritzem amb l'Oriol, no?